Hola, molt bona nit. Iniciem l'oratge amb una fotografia d'un 28 d'octubre de Morella, però d'un 28 d'octubre de fa 7 anys, de 2008. Observen la situació que hi havia completament diferent a la que hem tingut avui. En aquell moment acumularen més de 20 centímetres de neu. De moment, completament diferent la situació, com comentem, i seguirà igual els pròxims dies. No hi ha canvis a l'espera de pluges. Aquesta imatge sí que és d'avui. Aquesta imatge es veu la muntanya que veiem en primer terme, és el Montgó, rogenc per l'eixida del sol, la càmera orientada cap a l'oest, i el que veiem és la posta de la lluna. Meteosàvia, Toni Bolufer, ens envia aquesta espectacular fotografia. Amb un dia que està dominant pel vent de ponent, que està bufant moderat, amb ratxes fortes, el titular el que ens diu és que dijous el vent amainarà i de vesprada fins i tot girarà ja les brises. Del cap de setmana de moltes visites a cementeris, molts viatges en molts pobles, dissabte núvols, i atenció, ja podia caure alguna gota, i diumenge esperem precipitació. Caldrà tindre ben a prop el paraigua perquè podrem fer ús d'ell, i la pluja, ja ho veurem després, podria ser més intensa, més persistent dilluns. Però de moment sí que es veu que diumenge la precipitació farà acte de presència pràcticament tot el territori. Veurem de seguida com pareix, que de moment serà entre dèbil i moderada. Pel que fa a les ratxes de vent d'avui, han superat els 70 km per hora a la Font de la Figuera, més de 60 a Nàquera, s'han superat també els 50 observatoris, com ara a València, situat a la Caravaca, més de 50 també a Benissa, Fontanars o Requena. Ha sigut un vent que s'ha deixat sentir pràcticament a tot el territori, principalment de València i d'Alacant i en zones interiors de Castelló. Pel que fa al dia d'avui, imatges, veiem el canvi que hem tingut respecte a ahir. Ahir des de l'Orxa veiem aquests núvols baixos amb el Benicadell, i observem avui completament diferent la imatge d'avui, amb molt bona visibilitat, humitat més baixa, escampat completament tota aquesta massa d'aire que teníem. I el que comentem, veiem imatges i imatges d'avui en el que comprovarem com el cel tenia aquesta bona visibilitat, la mar tranquil·la a Cullera, prop del litoral, però més alterada mar endins. Ara veurem imatges també de Cullera, però des d'un altre punt de vista, la mateixa muntanya, en aquest cas des de la zona oest. Veiem el poble amb les lletres i la bona visibilitat del dia, la humitat avui la més baixa, i aquest vent que ha estat bufant, com comentem, pràcticament tot el dia, encara ho està fent hores d'ara i es mantindrà persistent al llarg d'esta nit, però amb tendència a amainar demà. Imatges també de la zona de Xàbia, on veiem la mar tranquil·la, prop del litoral, més alterada mar endins, amb aquest vent de ponent. I les imatges i fotografies d'avui el que mostren, una d'elles imatges quasi de tardor, en què es veu l'acumulació de les fulles a causa del vent, ja caigant en molts arbres, i també imatges que mostren la visibilitat molt bona amb aquests núvols alts, que es veien avui des de la zona de Benicàssim, les agulles molt ben perfilades, i també núvols baixos, aquesta mena de cúmuls que es veuen més abundants aquests dies cap a l'interior, amb circulació de ponent, els núvols baixos que pareixen una mena de boles de cotó. I avui teníem la barreja dels dos tipus de núvols, els més baixets, que estan entre 2 i 4 km d'altura, i els que són més alts, i aquesta mena de làmines, que estan en la part superior de la troposfera, que estan per damunt dels 7-8 km. En aquesta imatge d'Orihuela veiem les làmines, que tenen també xicotetes ondulacions, i se formen de vegades una mena com a capes, o fins i tot línies, que indiquen també que el vent a les capes altes té una mena d'ondulació. Observen aquesta imatge també de Nàquera, amb el cúmul en la part primer terme, i els núvols alts en segon. I en la següent fotografia del port de Sagunt, en aquest cas el que volem és assenyalar nosaltres els cúmuls que tenim en la part més inferior, i sobretot també els altocúmuls que hi ha en aquest cas a l'altostratos, també amb aquesta ondulació que veiem en la part superior. Aquestes imatges són des de superfície, des de l'espai, aquest tipus de nuvolositat, veiem totes elles, els núvols de dalt tapen un poquet la emissió dels de baix, i així el que veiem és la circulació de ponent a l'espera de l'arribada d'esta borrasca que tenim cap a la zona de l'Atlàntic, que és la que provocarà els canvis. De moment ahir, recorden que aquestes hores ahir estava plovent cap a l'interior de València i cap a Alacant. Van arribar a descarregar quantitats de precipitació ahir, que encara arribaran a superar els 10 litres per metre quadrat. Per exemple, cap a la zona de Villena veiem algunes dades de precipitació, fins i tot arribaren als 14 litres. Per exemple, al Camp de Mirra també arribaren a Elda als 11 litres, a Villena 10, també al Pinós, 7 arribaren a Canals o també a Godelleta. I les màximes? Màximes que han arribat als 24, per exemple, a Alacant o Castelló, a València han tingut 22, i per l'interior més baixes, ambient més fresc, fins i tot a causa del vent, s'han quedat en 15 que hi havia cap a Utiel o també Vilafranca. Què passarà els pròxims dies? El mapa de superfície el que ens indica és que demà encara tenim l'anticicló que ens abraça, per tant encara oratge estable. La borrasca que hem vist a les imatges s'acostarà cap a Galícia i encara es pentarà una massa d'aire càlida, que és la que afectarà la península i fins i tot França. Els pròxims dies la situació canvia. Per què canvia? Perquè ixa borrasca té tendència a baixar de latitud. De fet, en els següents mapes el que hem preparat bàsicament és la previsió. En primer terme hem preparat la previsió que mostra la temperatura que té l'atmosfera a uns 5 km. Observen esta mena
de soc, una mena de vaguada que entra amb la circulació. Si tenim la península ibèrica, ixa borrasca porta aire fred que es despenjarà i vindrà a situar-se diumenge davant del sud-oest de Portugal. Tot indica que les models el passen dilluns cap a nosaltres i seria el dia en el que esperaríem més precipitació. Caldrà veure si fa definitivament ixe moviment. Demà tornarem a insistir en estos mapes. I en els següents mapes el que veiem ja és la previsió de precipitació. Observen que així tenim la península ibèrica, com s'acosta al front des de la zona de l'oest peninsular, que és el que està a la zona de l'Atlàntic, entrarà lentament, en aquest cas és divendres, i observen com a partir d'aquest moment, dissabte, entra ja la part més activa, nosaltres tenim ja les primeres gotes, sobretot és diumenge, quan arriben ja les primeres precipitacions, però la part nucli més important no ens haurà arribat. Serà, tot indica, dilluns, quan parlaríem de pluges que serien més persistents i més generals. Caldrà veure demà si la borrasca fa aquest recorregut. De moment, tot pareix indicar que sí. A més, este moviment previst, el que tenim per davant, bàsicament demà encara és oratge estable. El matí encara dominat pel vent de ponent amb alguna ratxa moderada. A partir del migdia el vent calmarà, entrarà vent del sud-est, temperatures com les d'avui una miqueta més altes i bàsicament un dia de molt bona visibilitat de sol i de temperatures entre els 20 i els 25 graus les màximes. Què passa els pròxims dies, últimes hores del mes d'octubre? Ja podem parlar de canvis a partir de divendres. Matí sol, de vesprada, més núvols en zones del litoral. Baixaran lleugerament les temperatures. Dissabte, si han de manejar-se o desplaçar-se, atenció, hem tingut un dissabte, tindrem un dissabte, pareix molt núvol, de cel cobert, amb alguna gota, el got de València al migdia. Coses poc importants dissabte. Baixaran les temperatures. Diumenge, si la borrasca se'n va cap a Portugal, com pareix que indiquen els models, seria un dia ja de precipitacions generals entre dèbils i moderades, vent de llevant moderat, i seria dilluns quan parlaríem ja de pluges més intenses i que localment podrien ser fortes, però d'això en parlarem quan comentem en més detall demà. Tot pareix indicar que a partir de divendres i sobretot el cap de setmana canvia la situació meteorològica i iniciarem novembre amb pluges. I unes de les persones que estan més pendents de la pluja este cap de setmana, moltes, perquè han de fer molts desplaçaments, com comentem, visites a cementeris, en particular, també ens pregunten des de la zona de Cocentaina, acabem amb imatges i fotografies, esta que veiem les primeres imatges de la posta de sol del dia d'avui al casteller de Cocentaina, i ens comentaven què et passarà els pròxims dies, la fira s'inicia divendres, oficialment la tindrem el cap de setmana. La previsió per a la fira de Cocentaina és un inici d'oratge molt tranquil, amb temperatures màximes divendres al voltant dels 20 graus, però dissabte augmentaran els núvols i tot pareix indicar que arribarà també la pluja al final de dissabte, diumenge, a Cocentaina, amb temperatures que serien ja més bé de tardor, dissabte i diumenge màximes al voltant dels 17, 16 graus i pluges diumenge. Per tant, la previsió malauradament indica precipitacions, sobretot concentrades diumenge, un inici amb més sol. Acabem amb imatges i fotografies que, recorden, es poden enviar, en aquest cas, les dues primeres de fenòmens òptics, esta de l'art de Sant Martí del matí des de Fredes i també d'una iridiscència que s'ha pogut fotografiar avui des de la Vall d'Uixó. És aquest tipus de colors que apareixen en alguns núvols com si foren taques d'oli i que depèn, sobretot, es veuen en els núvols alts. S'ha sigut captada des de la vall. I també, estos dies, si vostès matinen i tenen ganes, hi ha un espectacle matinal. A banda del que hem tingut avui, que ha sigut la posta de la lluna darrere del Montgó, que ha capturat des de Xàbia, estos dies també es pot veure cap al llevant, abans de l'eixida del sol, una mena de conjunció de planetes. Estan tots molt junts, estan junts Júpiter, estan junts Mart i Venus. Si veuen, com comentem, mirant cap a llevant abans de que isca el sol, al voltant de les 5 i mitja del matí, 6 del matí, podran tres puntets molt juntets, dos brillen més, el que està en la part superior és Júpiter, el que està en la part central és Venus i el que està en la part inferior és Mart. Amb aquestes imatges i fotografies, ja recordant algunes d'elles la tardor i altres encara l'estiu, acabem, que passen una molt bona nit.